Punt 3 de l'ordre del dia. Presa en consideració de la proposició no de llei sobre alliberament del peatge de la AP-7 en tot el territori valencià presentada per un parlamentari Esquerra Unida. Per la seva defensa té la paraula la senyora Albiol. Així és, bon dia. De tots és sabut que existís un gran problema de saturació de tràfic en la Nacional 340, problema que s'agreuja amb cada estiu, perquè evidentment es produeix una gran afluència de turistes i per tant el problema, com dic, és major en els mesos d'estiu. Aquesta situació és molt perillosa per a la integritat de les persones que utilitzen aquest vial. No debades l'informe del Real Automòbil Club d'Espanya deixa ben clar la terrible situació de les carreteres castellonenques i els problemes de seguretat vial que pateixen els conductors i les conductores. Un 30% dels trams inclosos en l'estudi tenen un risc mitjà d'accidents, una xifra que dobla la mitjana estatal. Una de les conclusions d'aquest estudi és la congestió de la Nacional 340 en molts trams i la seva perillositat. De totes maneres, crec que no feia falta ningú informe per a donar-se compte de la situació de la Nacional 340. Per contra, tenim a uns pocs quilòmetres, paral·lelament a la Nacional 340, una infraestructura molt millor, més segura, com és la AP-7, que en aquests moments es troba absolutament infrautilitzada perquè, evidentment, n'hi ha moltíssima gent que, per no pagar un peatge, lògicament, utilitzen la Nacional 340. Per tant, estem parlant d'una autopista, d'una autovia, que està, com dic, infrautilitzada mentre tenim la Nacional 340 absolutament congestionada. L'AP-7 es va fer amb capital privat, però va tenir un gran impacte en la població perquè va ocupar molts terrenys, sobretot terrenys de zona de cultiu. Aquesta actuació va fer desaparèixer terrenys agrícoles valuosíssims, va dividir finques, va dividir espais naturals i aquest és l'alt preu que la població va tindre que pagar per fer realitat una obra com aquesta. La gent de les comarques de Castelló han estat pagant durant tots aquests anys unes tarifes molt altes a l'empresa concessionària que ni de lluny s'han correspost amb la qualitat del servei que s'ha oferit. El govern central va cedir la gestió de l'autopista a l'empresa Umar i va allargar inexplicablement el període fins a l'any 2005, data en la que hauria d'haver passat a ser titularitat pública i, per tant, gratuïta. L'ampliació de la privatització fins a 2005 va ser una decisió injustificada. Malgrat tot, l'anterior govern central, de manera també totalment injustificada, va aprovar allargar la concessió de la gestió a Umar fins a finals del 2019, mentre altres parts de l'Estat gaudixen d'autovies noves totalment gratuïtes. Els valencians i les valencianes estem pagant des de fa dècades l'ús d'unes infraestructures que han sigut ja sufragades des de fa molts anys i això significa que s'està creant un greuge comparatiu de primer ordre. Des de la nostra visió tenim una situació que sí, un vial saturat i a poca distància un vial infrautilitzat perquè és de pagament. La solució és molt clara, l'alliberament del peatge de l'autopista, és a dir, eliminar el peatge i fent que la gent utilitzi també l'AP-7 i així se descongestionaria també la Nacional 340. L'alliberament de l'AP-7 al seu pas per Castelló i també per la resta és una proposta que s'ha debatut en nombroses ocasions en aquesta cambra autonòmica, però, per desgràcia, a dia d'avui el problema continua sense solucionar. Des d'Esquerra Unida ho hem demanat en alguna ocasió, però el mateix president Camps, així en les Corts, es va comprometre, el mateix expresident, perdó, Camps, es va comprometre a l'alliberament de l'AP-7. Des del nostre punt de vista, existeixen moltes raons que aconsellen aquesta opció, com la més idònia per a solucionar els problemes de connexió en el nostre país. A més, cal dir que la permanència de l'autopista de peatge a Castelló i a la resta del país provoca l'elaboració de projectes de circumvalacions. És a dir, com que la Nacional 340 està congestionada, se planteja un desdoblament d'aquesta nacional. Evidentment, nosaltres creiem que és molt més viable l'alliberament de l'AP-7 que el desdoblament de la 340. És una solució molt més econòmica, és una solució que en termes mediambientals té menys costos perquè ja és una infraestructura que està feta i per tant no ne fem una altra i pensem que és, com dic, la situació, la mesura ideal és l'alliberament d'AP-7 abans que el desdoblament de la Nacional 340.
Nosaltres pensem que és una decisió que seria perfectament possible, seria la menys lesiva en termes econòmics, socials i mediambientals i la que representa una menor afecció i la que té menys efectes col·laterals en els municipis del nostre territori. Les dues administracions implicades, tant la Generalitat com l'Estat, pensem que han de posar-se d'acord ja d'una vegada en aquesta qüestió fonamental i posar l'alliberament de l'AP-7 dins de les seues prioritats. I per això presentem aquesta proposició de llei per a demanar que s'allibere el peatge de l'AP-7. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Albiol. Aquesta proposició de llei s'ha presentat una esmena per al Grup Parlamentari Popular. Per a la seva defensa té la paraula el senyor Hernández Mateo. Muchas gracias, señor presidente. Señorías, efectivamente el Grupo Popular ha presentado una enmienda en la cual dice sencillamente que las Cortes instan al Consejo a que solicita al Gobierno de España a que no prorrogue en ningún caso la actual concesión que vence el año 2019 de la AP-7 en todo el territorio valenciano. Y se dice así porque este no es un debate que viene de nuevo. Este es un debate que hemos tenido ya en distintas ocasiones, con oportunidades también de que si en algún sector, algún tramo de la autopista hay unas obras, bueno, porque se libere temporalmente en ese tramo de obras. Aquí hemos tenido, en la legislatura pasada, concretamente por parte del señor Morera, se presentó y luego llegamos a una transaccional que se elevó también en su momento a los órganos competentes, pero en ningún caso se ha dado una solución contundente a este asunto. Ahora mismo se está pidiendo por parte del grupo proponente que los castellonenses tienen que pagar por el tramo del Bajo Maestrat y de La Plana. No es solamente Castellón, la autopista es mucho más amplia, tiene la 340, la 332, tiene mucho más recorrido, se olvidan de Alicante y de Valencia, yo creo que hay que incluirlo todo en este aspecto y, por tanto, lo que sería muy oportuno ahora mismo es esto. ¿Por qué ponemos nosotros esta propuesta? Podríamos haber dicho que adelante, que se pida y nos subimos todos al carro y ya está. Pero yo creo que hay que ser más responsables en esto. Sabemos la situación económica como está, sabemos los costos que tendría ahora mismo la recuperación o el rescate de la AP-7. Y al mismo tiempo también sabemos que podría dañar los acuerdos que hubieron en el protocolo del 2005, que por cierto va muy ralentizado por el motivo económico, y que ahora mismo no sería conveniente, ni creo que sería efectivo, puesto que las declaraciones que estamos viendo a nivel del Gobierno y de lo demás son precisamente el hacer rentables algunos tramos de los que hay en autopistas y, sin embargo, en este caso concreto, no nos vendría muy bien la solución. Y digo que hay que ser responsables para pedir las cosas que son factibles. Si estamos de acuerdo en que podremos conseguir que a la caducidad en el 2019 podemos rescatar y exigirle al Gobierno que públicamente se manifieste y se comprometa, yo creo que habremos dado un paso de gigante para conseguir esto, que históricamente ese debate en muchos años yo lo estoy oyendo aquí y lo estamos debatiendo. Nosotros estamos de acuerdo en el rescate de la autopista y lo digo claro, estamos de acuerdo porque además va a nuestro programa electoral y eso hay que cumplirlo de alguna manera. Yo estoy en la tesitura de decir, esta alternativa que planteamos es contundente. Es decir, diga usted, Gobierno de España, que no se va a prorrogar, que se tome el acuerdo definitivo, que se tome para toda la vida y que de alguna manera sepamos que en unos años esto va a terminar de ser. Pero es una solución en todo el territorio de la Comunidad Valenciana, no solamente en unas poblaciones, unos problemas de obras, unos problemas de tal. Creo que sería muy interesante el que por lo menos por eso hemos puesto esta enmienda, que se aprobara y que pudiéramos reclamar al Gobierno que contundentemente dijera no a la prórroga de la concesión de la AP-7. Podría extenderme mucho más, señorías, porque el tema da mucho de sí y muchos acuerdos que hemos tenido. Se ha pedido al Gobierno en la legislatura pasada que se liberara, no se ha hecho caso, se ha ralentizado, como he dicho, el plan de obras de 2005 hasta aquí. ¿Podría afectar a otras infraestructuras y a otras obras si este rescate pusieran luego como recurso para nuevas inversiones? Y, por tanto, yo creo que lo mejor que podríamos hacer es que se aceptara esta enmienda, la votáramos y que se elevara al Gobierno nuestra petición desde las Cortes Valencianas. Nada más, señorías, y muchas gracias. Espero que sea aceptada. Muchas gracias, señor Hernández Mateo. Para aceptació o rechaz de la primera de la paraula, la senyora Albiol. Sí.
Bé, primer una puntualització, malgrat que en l'exposició de motius sí que és cert que es parla bàsicament de la zona de Castelló, la part que se vota, la proposta de resolució, diu textualment les Corts insten al govern de l'Estat a alliberar el peatge de l'AP-7 en tot el territori valencià. Per tant, no estem excloent a ningú en aquesta proposició de llei, encara que sí que és cert que l'exposició de motius, pues, com que l'ha fet jo i sou de Castelló, pues, és normal que a vegades se faça més hincapeu en una zona, però que, vamos, la proposta de resolució és en tot el territori valencià. I bé, la veritat és que no pensava jo que havien canviat tant les coses en el Partit Popular amb l'entrada d'Alberto Fabra, perquè cal dir que el 25 de febrer del 2010 el propi Camps, en les Corts Valencianes, va anunciar que demanaria el rescat de l'AP-7 al govern central perquè fos gratuïta. També és cert que en aquests moments no governava el Partit Popular en el govern de l'Estat, que suposa que això molt tindrà a veure en la seva posició d'ara, perquè mentre ha governat el Partit Socialista en el govern de l'Estat, bé que han reivindicat i bé que s'han omplit la boca dient que demanarien el rescat de l'AP-7. Ara la seva esmena el que proposa no és el rescat de l'AP-7, és simplement que quan s'acabi la concessió no n'hi ha escrit una pròrroga. Això no és un rescat, això no és el que va dir Camps que demanaria, el que va dir que demanaria és el rescat, l'alliberament de l'AP-7, i a més, és més, és que va dir: por ello invito a la Cámara a tramitar una proposición de ley para pedir a las Cortes Generales el rescate absoluto y no selectivo de toda la autovía de peaje. Realizar cuanto antes una propuesta de calado político, social y económico para que el Gobierno de España rescate, no que no prorrogue, rescate la concesión de esta infraestructura y sea gratuita. Vamos a pedir a toda la Cámara que el AP-7 sea libre de peaje. Y esas van a ser les paraules de Camps el 25 de febrer de 2009. I aquestes van ser les seues paraules. No l'esmena que vostès han presentat, sinó la proposta que presenta Esquerra Unida en aquesta comissió. És més, el dia següent, Blasco, fent cas evidentment de lo que havia dit el president, Blasco va anunciar que les Corts aprovarien la gratuïtat de la P7 a través d'una proposició de llei. I així ho va fer. I es va presentar, el senyor Blasco va presentar una proposició de llei que ve a demanar el que jo demane en aquesta iniciativa: el rescate de los tramos de peaje Tarragona-València i València-Alicante de la infraestructura viària AP-7 Mediterráneo. Això s'ha presentat per part del grup parlamentari popular en aquesta cambra. I és més, és que va tindre un criteri favorable del Consell. El Consell va donar el criteri favorable i va dir: la AP-7 es gestionada por concesionarias de l'Estat que cobren un peatge als usuaris d'esta. Això implica un clar desavantatge per a les empreses valencianes, ja que encareixen els costos de transport per la utilització de la AP-7, així com per als ciutadans de la comunitat valenciana que estan gravats en els seus desplaçaments per l'autopista per motius personals, professionals, de tota índole. I el Consell manifesta el seu criteri favorable a la presa en consideració de la proposició de llei de rescat de la concessió en els trams de peatge de les autopistes Tarragona-València i València-Alacant. És a dir, n'hi ha un criteri favorable del Consell, n'hi ha una proposició de llei presentada pel grup parlamentari popular, n'hi ha unes declaracions de l'expresident Camps dient que se demanaria el rescat d'aquesta autopista. Ara vinc jo així, presente tot això que vostès han estat demanant durant tots aquests anys i van i me diuen que no. Però com és possible? Com és possible que vostès porten anys demanant el rescat de l'AP-7 i quan ho presenta Esquerra Unida diguen que no? A mi només se m'ocorren dues coses. Una, que diuen que no perquè ho presenta Esquerra Unida, cosa que no m'estranyaria. I la segona, que en realitat era mentida, que en realitat vostès no volien el rescat de l'AP-7, que en realitat vostès estaven utilitzant únicament l'AP-7 per a confrontar en el govern de l'Estat espanyol. Perquè quan arriba el moment de la veritat, quan vostès poden fer alguna cosa, que és quan ja estan governant allí, ara resulta que ja no estan d'acord en el que diuen. I ara, on digo Diego, no? I ara ja no estem parlant de rescat, sinó simplement de que no se prorrogue la concessió. Bueno, és que això seria una absoluta barbaritat. És que ja s'ha prorrogat i ja no se podria consentir una pròrroga més. Però nosaltres, des d'Esquerra Unida, anem a continuar insistint en que volem el rescat de la AP-7. I simplement que quede en evidència com el Partit Popular canvia quan està en la posició del govern de l'Estat a quan està en el govern de l'Estat. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Biol. Sí, per a rèplica, tienes la palabra. Sí, muchas gracias, señor presidente. El Partit Popular no ha cambiado nada en absolut. En absolut. El presidente, efectivamente, el día 25 del 2 de 2010, dijo
eso, que animaba incluso a los grupos para que presentaran iniciativas que fueran adelante. Además de eso, se presentó solamente dos, una por parte de Compromís y otra por parte del Grupo Parlamentario Popular. La de Compromís no se aprobó o no se aceptó en aquel momento porque lo que pretendía era, por parte del Consell me refiero, porque lo que se pretendía era que el Consell pagara todas las obras y pagara todo lo que era el rescate. Y, posteriormente, el Grupo Popular sí exigió al Gobierno esta cuestión. Es cierto que nosotros hemos puesto en nuestro programa electoral el rescate, y digo en esta legislatura, el programa electoral. Yo, por si usted no lo ha entendido bien, y lo que he intentado de alguna manera es decirle el razonamiento de la situación económica actual y la responsabilidad y corresponsabilidad que debemos tener todos, yo le propongo otro texto a esa enmienda, una transacción en este momento. Y se lo propongo para que no queden dudas en absoluto de nada en absoluto, de lo que es el criterio del Partido Popular. No del señor Fabra, del criterio del Partido Popular en la Comunidad Valenciana y del Grupo Parlamentario Popular. Mire usted, las Cortes instan al Gobierno del Estado a liberar de peaje la AP7 en todo el territorio valenciano o en su defecto a comprometerse públicamente a no prorrogar en ningún caso la actual concesión que vence el año 2019. Arreglaríamos la suya y la mía. Si usted lo acepta, aquí estamos encantados de poder llevar la votación. Nada más, señora. Nada más, muchas gracias. Muchas gracias. ¿Para qué vamos a hablar más? Bueno, veis que hay una propuesta alternativa que se puede meter perfectamente. La señora Albiol te la palabra como es natural. Si vol que vostè que suspenga un minut, podem suspendre, sí senyora, té vostè dret. Pues suspenem un minut per tal de que se redacte l'alternativa si la senyora Albiol li parece oportuno. Moltes gràcies. Senyories, se reanuda la sessió. Sí, senyora Albiol, si vostès han arribat a algun acord o no, té vostè la paraula. Bé, nosaltres no anem a recolzar o no acceptem la transaccional que ens proposa el grup parlamentari popular, perquè pensem que és una esmena que té trampa, perquè evidentment quan diu alliberar del peatge de la PSET a tot el territori valencià, que és el que vol Esquerra Unida, i després diu o en su defecto que no se prorrogue la concessió, doncs evidentment ja sabem que la postura del Partit Popular és ISA, la de que no se prorrogue la concessió, ISA és la que sortirà endavant. Pensem que no n'hi ha ningun motiu per a posar-lo de o en su defecto que no se prorrogue. Pensem que en aquests moments és viable absolutament el rescat de l'AP7 i, per tant, no estem d'acord amb aquesta transaccional. Pensem, a més, que l'argument de la situació econòmica és un argument que és contrari a lo que estan dient. Evidentment, com que la situació econòmica és molt dolenta per a moltes famílies, per a molts treballadors i treballadores, és encara més urgent i s'alliberament de l'AP7. Perquè, clar, nosaltres quan pensem en crisi econòmica pensem en la situació de les famílies. Vostès, el Partit Popular, quan pensen en situació econòmica greu, pensen en les empreses o pensen en altres coses. Jo penso que, donada la situació econòmica, és més urgent i s'alliberament de la AP7. I és molt més senzill que tot això. És molt més senzill que totes les voltes que li està pegant el Partit Popular. Si estan d'acord amb l'alliberament de la AP7, voten a favor de la proposició no de llei. És que és així de simple. Si estan d'acord, voten a favor. I si no estan d'acord, doncs voten en contra. Però la seva esmena no és en realitat un rescat, simplement és la no pròrroga de la concessió. Per tant, com que la nostra postura és el rescat, no podem acceptar i s'ha transaccionat. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Albiol. Ara toca que intervinguin els grups que no han ficat posició. En primer lloc, el Compromís, té vostè la paraula. Gracias, señor presidente. Bien, la postura de Compromís siempre ha sido la misma en este sentido. El pedir el rescate lo más pronto posible del AP7 en todo el territorio valenciano. No entendemos la postura del Partido Popular cambiando según quien gobierne en Madrid. Postura fuerte mientras estaba gobernando el Partido Socialista y ahora, pues bueno, una presión mucho más vaga respecto a las reivindicaciones del pueblo valenciano. La justificación de motivos es más que clara, o sea, el impacto que tuvo la P7 cuando se construyó fue muy importante. Las autopistas de estas dimensiones, transregionales, digamos,
tiene un impacto ambiental tremendo que, bueno, presuntamente pues se tiene que asumir por el en aras del desarrollo, del turismo y de otros aspectos. No tiene sentido hablar de nuevas infraestructuras para aliviar el tráfico en la carretera actual. No tiene sentido hablar de nuevas variantes a las poblaciones que atraviesa, estando esa infraestructura infrautilizada. Por tanto, pues nada, nuestra posición es clara a favor de la moción tal y como estaba, de la PNL tal y como estaba presentada. Sí que vemos que la transaccional del Partido Popular pues es un tanto un engaño, visto que la postura hace un año o dos era bien clara y ahora pues se dice sí, vamos a pedir el rescate o, tal como estaba presentada en principio la enmienda del Partido Popular, pues eso, que no se prorrogue la concesión a partir del 2019. Por tanto, pues nada, nosotros votaremos a favor de la PNL. Gracias. Muy bien, muchas gracias, señor Ponce. Sí, pero mando un comentario, si la palabra al señor Signes. Sí, gracias, president. Se diu que el Partit Popular porta al programa electoral el rescat. Un incompliment més que al final de la legislatura veurem. Al igual que el trasbassament de l'Ebre també el porta el programa electoral i també veurem un incompliment més. Però jo penso que en aquest moment el que interessa és fer un relat de lo que passa. Lo primer que cal recordar és que la responsabilitat de que l'AP7 siga en concessió és del Partit Popular i, per tant, d'ell és la culpa de que els valencians seguim pagant per utilitzar aquesta autopista quan podríem utilitzar-la gratuïtament des de l'any 2006. Fou construïda a finals dels 70 en règim de concessió i hauria d'haver revertit a mans de l'Estat, cal recordar-ho, el 31 de desembre de 2006. L'any 97, amb Aznar en la presidència del govern i Zaplana de la Generalitat, es va firmar un acord entre l'Estat i l'empresa concessionària, Aumar, pel que s'aplaçava la concessió fins 2019 a canvi d'una inversió de 5.000 milions de les antigues pessetes en unes millores que devia realitzar l'empresa i d'una rebaixa de les tarifes de prop del 30%. L'interès real de Zaplana en aquesta actuació no era altre que la construcció d'un nou accés des de l'autopista per part d'Aumar al sud de Benidorm per donar accés a Terra Mítica, amb càrrec als 5.000 milions de pessetes de les millores. La rebaixa de les tarifes fou recuperada en pocs anys i Carlos González de Cepeda acabà formant part del Consell d'Administració d'Aumar. Tot perfecte i perfectament arreglat. Eix és el relat de per què l'AP7 avui és una autopista de peatge, de pago. Relat que crec que avui és interessant recordar al principi d'aquest punt de l'ordre del dia. Efectivament, en el temps de govern del Partit Popular, d'Aznar, en el govern d'Espanya, en almenys 12 ocasions, 12, els grups de l'oposició varen demanar en les Corts la alliberació del peatge, el rescat, sense que mai el Partit Popular votara a favor. I no hi havia crisi. I després, en plena crisi, en plena crisi, a part de les paraules a les que s'ha referit la representant d'Esquerra Unida, això després ve efectivament una proposició de llei de rescat de 2 de març, que crec que mai va arribar a tramitar-se, en la qual el Partit Popular, com ja governava Zapatero en el govern d'Espanya, doncs se llança a demanar el rescat i fins i tot en la proposició de llei plantejava, sin embargo, el marco económico actual impone coherencia con los objetivos de estabilidad presupuestaria y eficiencia de la asignación y utilización de recursos públicos, así como reducir el impacto en las arcas públicas del pago de las indemnizaciones procedentes, por lo que considera oportuno diferir el rescate de la concesión al ejercicio 2012. Tiempo suficiente para que el Gobierno pueda determinar y cuantificar el valor de las indemnizaciones correspondientes y proceda a incluir los créditos presupuestarios necesarios para su efectividad en los presupuestos generales del Estado. En los presupuestos de 2012, señores del Partido Popular, no figura el rescat, no figura las consignaciones presupuestarias para el rescat. Per tant, el Partido Popular demana el rescat quan governa el Partit Socialista en Madrid i no el demana o vota en contra quan governa Aznar. El Partit Socialista volen ser i som més coherents en el nostre posicionament.
Miren, Aumar ha cifrat el preu del rescat en 3.000 milions d'euros. 3.000 milions d'euros en aquest moment. Això què suposaria? 3.000 milions d'euros són els retalls que el govern de Rajoy ha aplicat a l'educació, per exemple. Nosaltres, en aquest moment, posar 3.000 milions d'euros en la butxaca d'Aumar, en la butxaca d'una concessionària, no estem d'acord amb això, en absolut. Nosaltres creguem que en aquest moment la prioritat és traure gent del paro, la prioritat és invertir en obra pública per a generar llocs de treball i la prioritat és gastar-se aquests diners per a poder eixir de la crisi i per a poder aliviar la situació econòmica de les famílies. I som coherents. Crec que som l'únic grup que som coherents en aquest tema. També Esquerra Unida i també Compromís, però no el Partit Popular. No el Partit Popular. Som coherents. I, per tant, al respecte del que estem debatint, anuncie que anem a abstindre-nos en la proposició de llei d'Esquerra Unida. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Signes. Si no hi ha més rèplica, senyories, concluït el debat, anem a passar a votació. Pots a favor de la proposició no de llei? Dos. Vots en contra? 8. Abstencions? 4. Per 2 vots a favor, 8 en contra i 4 abstencions, queda rechazada la proposició no de llei.